Bon dia, soc l'Esteve Rovira i avui toca Terceira, les Azores. M'acompanyes? Anem-hi! Terceira, com diu el seu nom, és la tercera illa més gran de les Azores. Que n'hi ha 9. I avui vull pujar al mirador Santa Bàrbara, que no és molt espectacular, es veu, però sí que està a 900 metres de desnivell del mar. Llavors, hem agafat des d'allà baix, que estava a uns 200 positius, i hem sortit i, evidentment, són 6 quilòmetres, 700 positius. D'acord? I segurament serà tot carretera. Ja hem fet uns 131 positius a 1,5 quilòmetre, 1,3 quilòmetres. D'acord? Per tant, m'acompanyeu? Va, anem-hi, va. Cantó. Allà hi ha la illa de Sant Jordi i darrere avui no es veu la illa de Pico, on té el pic més alt de Portugal, que ja hem pujat. Vinga, seguim, va. Molt bé. Portem la meitat. Seguim per carretera, algun camí de terra. Però bé, com pot passar, hola, vaques, veieu la part de dalt, boira? Aquestes illes, el temps és canviant, amb molta facilitat. Vull dir, pot estar a una temperatura agradable, 22 graus i plovent. Molt bé. Que segueix la pujada, Això ha sigut un engany. Portem 5 quilòmetres, 410 positius. Ens queden 3, 450 positius més.
Camí de terra. Ai, mare meva, ai, aquest camí de terra s'ha convertit en un camí de branques. Estem al mig del bosc, digue-li bosc, és una trampa de terreny, no és corrible i fins i tot no és caminable. El GPS m'ha portat per aquí. Veurem, potser trigo molt més que si hagués anat per l'asfalt, Coses de no conèixer el terreny. Aquí dins hi ha un riu. I potser és pel costat del riu. Baixo o no baixo? Aquesta és la qüestió. Home, ja us ho explicaré. Quan hem sortit del bosc, mira, consell. No he sortit de la carretera. Estic en un lloc fantàstic, molt maco, verd, però la natura és sempre més dura del que sembla. Ara estic en un lloc on puc caminar, veus? Però fa un moment estava en un lloc on estava tot ple de branques, molt maco tot, però ficaves el peu i podies caure 1 metre. O sigui que... Ai. Bueno, seguim. Estem a prop, Ens queda poc. Molt bé. El mirador, Santa Bàrbara. Hem fotut un camí, ens hem fotut un camí que he tingut que tirar enrere perquè anàvem per una riera, anàvem pujant i em vaig fer mal, relliscava, m'he fet... Bueno, un desastre, o sigui, el millor, anar per la carretera. Ara hem fet 9 quilòmetres, seran 8 i alguna cosa, perquè 8 i tot baixada, sí? Hem d'anar fins allà. Doncs fins aquí el vídeo, si us ha agradat, fins la propera. Adeu!